Bon dia, em dic Roser García, soc la delegada del Centre de Normalització Lingüística de Barcelona al districte de Nou Barris i avui vinc a parlar una mica de la meva experiència com a delegada primer, però també especialment com a guia de l'exposició Aprèn la paraula. He de dir que d'entrada nosaltres vam plantejar a l'equip de Nou Barris de portar l'exposició al territori perquè es va semblar que atès que és una mica lluny del centre de Barcelona, el transport, doncs, que calia portar aquestes coses de ciutat en aquell territori. I a més perquè al marc de la Festa Major convenia que nosaltres féssim alguna activitat relacionada amb la nostra feina. El plafó més exitós és el de les prohibicions, perquè és clar, és que s'evidencia de tal manera que aquest assetjament contra la nostra llengua va ser tan profund, no? Va arribar a espais tan íntims, no? Com el de prohibir fer els epitafis en català, que es quedaven com, perdona, no? I després també donava peu a que la gent expliqués coses que els havien passat als seus avis, etc. No sé, va ser maco. De fet, moltes anècdotes de quan van arribar a Barcelona els seus pares o ells, pensant, ai sí, i molta, crec que, sensibilització. D'entrada és una exposició que penso que depèn quin públic s'ha d'explicar perquè tenen dificultats per llegir tanta lletra en català, tot i que poden parlar una conversa senzilla, i d'altres que el fet que sigui molt específica del català, tot i que coneixen ja tota la història, l'han estudiat a l'escola i estan molt implicats, els ha servit molt. Jo l'he valorat molt, molt bé i com a guia he de dir que he gaudit moltíssim perquè veus la gent que s'emociona, alguna persona que fins i tot li queia alguna llagrimeta, gent gran, que tant parlant, que deia, sí nena, jo li volia posar a la meva filla Mercè, li vaig haver de posar Mercedes, i aquestes coses fan mal perquè és la teva filla, no? I és teva, per tant, qui pot legislar, com li has de dir, no? I també aquesta mirada nova de les persones que no tenien aquest tema tan interioritzat, aquesta mirada, no?, des del respecte, des de la pluralitat, no?, dient això ha passat en la nostra llengua, passa en d'altres llengües, per això nosaltres lluitem per la nostra llengua. Perquè és clar, si no ja fa 300 anys que hauria desaparegut i ara està viva, no? I està tan viva que internet ocupa espais molt més alts del que li correspondria pel nombre de parlants.